em fa gràcia sempre pensar que aquesta és la peça que hagués escrit Shakespeare si hagués viscut 450 anys, no? I m'imagino aquest home, Shakespeare, anant reescrivint el Hamlet, i a dia d'avui arribaria, i probablement arribaria a una conclusió molt similar que la que hagués arribat a Heiner Müller, que és un grandíssim autor i que tinc la sensació de que, pel que sigui Barcelona, no el tenim gaire present, i és un autor com molt disruptiu, com molt fora de tot, com molt fora del temps, molt fora de la seva època, que aconsegueix fer aquesta cosa tan difícil que sempre diem d'actualitzar els clàssics, no? Però, clar, ell actualitza un clàssic transformant-lo en una peça absolutament nova. I, clar, aquest Hamlet és l'exemple màxim, no? O sigui, és l'exemple de jo em vull fixar en el Hamlet de Shakespeare i en el procés d'entendre'l, el destilo, el refaig, el digereixo fins a fer-ne una cosa nova, que en el fons és Hamlet si visqués a dia d'avui i tingués els problemes de la gent d'avui i aquella necessitat de reflexió permanent de l'individu, no? de l'època del barroc col·locada avui en dia, no? I col·locada amb els mals contemporanis. És una peça que d'alguna manera és inevitable que emmiralli a lo que és l'existència humana a dia d'avui, no? I bé, hosti, era un repte, o sigui, venia amb molt de gust posar-nos en aquest problema de veure com fer Heiner Müller en català i aquí. Nosaltres hem intentat ser molt honestos i també ser molt clars, és a dir, oferir-ne una versió clarificadora a l'espectador, no? O sigui, jo sé que el teatre postdramàtic de vegades pot generar distància amb l'espectador i per tant considero que la nostra missió és digerir això i poder-li oferir a l'espectador una experiència que ja ve precuinada, i això de fet és la nostra part d'autoria, que és molta, no? Perquè és inevitable enfrontar-se en aquesta màquina Hamlet sense fer una pròpia dramatúrgia, no? Llavors nosaltres hem imaginat dos personatges aïllats del món, que són Hamlet i Ofèlia, que tenen els seus propis problemes, i aquests propis problemes d'alguna manera són problemes del primer món, són problemes de rics, són aquells problemes que ens podem permetre nosaltres, no? I obliden tota una resta de desgràcies del món que segurament si no estéssim en l'àmbit del privilegiat no podríem desatendre, no? I llavors, en el fons, és aquesta reflexió del privilegiat, dels privilegiats, i com aquests dos personatges, que no tenen una relació igual, van lluitant per a veure qui acaba consumint l'espai de l'altre, i també és molt contemporani la necessitat que té Heiner Müller de col·locar Ofèlia en un lloc digne i no en aquesta mena de permanent víctima que és Ofèlia i de fet tots els personatges femenins de Shakespeare, no? I d'alguna manera qui acaba reclamant la posició de poder és una Ofèlia que ve a declarar fins i tot una certa venjança, no? Acumulant tot el pes de la dona esclava durant segles i segles i segles, d'alguna manera l'encarna aquest personatge d'Ofèlia i es rebel·la contra nosaltres per d'alguna manera venjar-se de tot això, no? I clar, és molt polític i això està molt poc de moda, però crec que és més necessari que mai, perquè en el fons són dos intèrprets que encarnen dos personatges, però són dos personatges que no s'entenen si no s'entenen com a personatges col·lectivitzats, és a dir, és una Ofèlia però són totes les dones, és un Hamlet però són tots els homes. I això és superimportant en la proposta de Heiner Müller i crec que retorna al teatre aquesta funció política que no hauria d'oblidar mai, no? Ha estat molt fàcil imaginar un repartiment per a aquesta peça, no? El Xavier Torra, l'Anna Pérez, d'alguna manera és una proposta que signem com a projecte ingenu, que d'alguna manera és un col·lectiu, una companyia que ja té la seva pròpia idiosincràsia. Sí que és veritat que és la vegada que fem una proposta més acotada, més petiteta, més íntima, no? El projecte ingenu acostuma a fer posades en escena molt més nombroses de repartiment i en aquest cas la proposta requeria d'aquesta intimitat, d'aquesta simplicitat, no? Clar, Heiner Müller deixa molt obert quanta gent ha de sortir aquí. Podrien ser 1.000 persones o podrien ser una, no?
I hem optat per 2 precisament per això, perquè creiem que és el més clar per l'espectador, que sintetitza millor el drama i que també ens ha donat aquest espai on la sala d'assaig ha sigut un laboratori, ha sigut un espai per descobrir, no? Són 2 actors amb molta complicitat amb mi, el Xavier Torra des de fa anys i anys, l'Anna Pérez no tant, però també són com 2 perfils de persona, de cossos com a molt complementaris, no? El Xavier Torra ve del teatre de text, més canònic, ell és un actor intel·ligent que entén perfectament la figura de Hamlet, llavors és com que accedeix a Heiner Müller sabent-se el Hamlet de Shakespeare, no? I l'Anna Pérez, que és una actriu polifacètica, però ve que sobretot del teatre físic, que d'alguna manera és perfecta per encarnar aquesta mena de tragèdia silent que ha de ser Ofèlia durant gran part del drama, no? O sigui, mentre el Hamlet va d'alguna manera vomitant, aquesta Ofèlia que va acumulant, no? Aquesta mena de receptacle que va acumulant, i això l'Anna ho fa pràcticament des d'eines molt senzilles, des de la mirada, des de la respiració, però ho fa i ho fa molt bé, no? I llavors hi ha un element seductor permanentment en l'escena, que és aquesta mirada que es va carregant fins que explota, no? No sé, són molt amics, són molt família, crec que això també és bonic, no? Reivindicar els espais segurs, els espais de confiança, crec que això també arriba al públic, crec que és important. L'espectador veurà una habitació d'hotel i l'espectador serà convidat a ser un voyeur d'aquesta habitació d'hotel. I hem agafat aquest concepte d'una habitació d'hotel perquè és aquest espai, que és aquesta mena de no lloc, que normalment està més habitat per gent rica que no per gent pobra, no? I que d'alguna manera és igual, que pot estar en qualsevol lloc, pot estar a Kíev i a l'Ucraïna en conflicte, pot estar a Nova York, pot estar a qualsevol lloc i d'alguna manera viurà aliè al món de fora, no? I creiem que és molt important que aquesta cambra d'hotel no deixi de ser una mena de metàfora de la pròpia ment de Hamlet, no? Hamlet està empresonat i autoflagelant-se una vegada i altra dels seus propis problemes o d'aquell que creu que té aquests problemes i per tant està d'alguna manera tancat en aquesta mena de cambra. I aquesta mena de cambra doncs té portes per on entren fantasmes de tot tipus, no? D'alguna manera en aquesta habitació d'hotel és aquesta mena de terreny de joc on s'invocaran els fantasmes que d'alguna manera no pot evitar que li entrin i li surtin d'alguna manera. He dit moltes vegades d'alguna manera. És que fer això és fer-ho d'alguna manera s'ha de fer, només es pot fer d'una, però es podria fer de 1000 maneres diferents i aquesta és el bonic que té el teatre, no? Que és la que ara farem, no és la que farem demà, ni la que haguéssim fet ahir, i no és la que farem si visquéssim a Madrid, és la que fem ara i aquí, perquè l'època i el lloc viure, no? I això crec que és bonic. També em fa molta il·lusió que quasi fa 10 anys que vam estrenar al costat del Raimon Molins doncs, el Hamlet de Shakespeare aquí a Sala Atrium, no? I ara poder-hi venir amb una peça que d'alguna manera concilia les dues ànimes de la treball que venim fent els últims 10 anys, no? Concilia aquesta plaer pel clàssic, que en el fons més que pel clàssic és plaer per la tradició i plaer i respecte pel lloc d'on venim, a la vegada que diàleg amb el món contemporani i les formes de recerca i de creació, no? Això també crec que és una peculiaritat de la proposta que em fa com il·lusió.